incentivar el comerç local. Això és el que demana un altre Sant Cugat, juntament amb altres partits com el PSC, tots en una, per tal d'ajudar els botiguers de la nostra ciutat. Per tractar aquesta qüestió, avui ens acompanya el petó de contraportada Ferran de Juan i Jaume Massanés. Hola, benvinguts els dos. Bon dia. Tots en una, per tot ajudar els comerciants, els botiguers de la nostra ciutat, de Sant Cugat. Vosaltres recolzeu una moció presentada pel Partit Socialista de Sant Cugat, però què necessiten els nostres botiguers? Pues, tal com dius, nosaltres ja portem temps recolzant a tot el comerç d'aquí, no? Precisament, tal com has comentat també, el PSC presenta una moció. Nosaltres intervindrem amb aquesta moció per demanar que totes aquestes ajudes que creiem nosaltres que necessita el comerç esdevinguin un tema institucional, que sigui des del propi Ajuntament, amb una taula que pugui reunir a tots els comerciants, associacions de comerciants, totes les parts implicades. Una taula de negociació, no? En principi una taula de negociació per treure mesures de que realment i sense l'ambigüetat que porta temps l'Ajuntament parlant de que ens volen ajudar o no al comerç, realment es busquin solucions per ajudar el que és a tot l'eix comercial que té Sant Cugat, no? Vosaltres heu presentat una bateria de propostes, no sé si ens podeu resumir aquestes propostes. Sí, les propostes que nosaltres presentem en principi són crear no només un eix comercial, en aquest moment Sant Cugat té un eix comercial que podríem dir que és tot el carrer Santiago Rusiñol, el carrer Santa Maria, poder crear un altre eix comercial amb el qual aconseguiríem abaratar una mica els lloguers, vull dir perquè en aquest moment i sapiguent tant els propietaris que l'eix comercial és als carrers, els lloguers són molt cars i això fa que molt comerç no pugui tirar endavant els projectes que tinguin. També demanem una solució en quant a les places d'aparcament, vull dir, un dels problemes que té el comerç de Sant Cugat és que no té places d'aparcament a prop, poder consensuar amb els comerços un tipus de vales, de places d'aparcament que pugui sortir gratuït, inclús. Demanem en quant a una rebaixa d'IBI, també, o d'impostos que pugui tindre el comerç que es col·loca, comerç, i quan entenem comerç entenem no franquícies ni multinacionals, no? Sinó el comerç de tota la vida, no? El que és el comerç de tota la vida. Demanem també, perquè hi ha un problema, i és que Promusa ha fet edificis amb els quals els baixos tenen locals comercials que estan buits, demanem que des del propi Promusa, des del propi Ajuntament, donin opció a gent jove o que vulgui col·locar un comerç, pugui tindre aquests locals amb unes carències de lloguer durant 2 anys perquè puguin col·locar-se allà, no? Després, un dels problemes que s'estan cada vegada sentint més és la intenció que tenen de col·locar grans superfícies una altra vegada. Avui s'està parlant d'una gran superfície tocant al parc tecnològic i una a la carretera de Rubí. Vull dir, això, encara que es parli que econòmicament pot ser un benefici, serà un benefici a nivell global. Podríem parlar de macroeconomia, el que és l'economia de Sant Cugat, és un perjudici, no ens enganyem. Una àrea comercial gran, amb les avantatges que té de pàrquing gratuït, de poder unificar totes les compres, perjudica encara més el comerç nostre, que està tocat i ben tocat. Llavors, si aquests centres comercials arriben a posar-se, demanem una sèrie de compensacions. D'entrada, un estudi de viabilitat realment d'aquest comerç, de la mobilitat que això suposarà, i després de l'opció que puguem tindre a gent de Sant Cugat a optar a unes places de feina, no? Vull dir, que tinguin prioritat. Si es tenen que col·locar petites botigues, que tingui prioritat el comerç de Sant Cugat anar a aquests centres comercials, no? Perquè entenem que aquest centre comercial ens perjudicarà i molt. Perquè, com hem dit, aquesta moció la presentarà el Partit Socialista, però vosaltres heu demanat també intervenir, oi que sí? Sí, aquesta moció la presenta el Partit Socialista de Catalunya, nosaltres intervenim amb aquesta moció i el que demanarem és que sigui un tema no només d'un partit o de dos partits que la puguin apoyar, sinó que sigui un tema institucional, que sigui el propi Ajuntament el que faci aquesta taula que nosaltres demanem de reunió per buscar totes aquestes solucions al famós eix comercial que té Sant Cugat, que entenem que no està apoyat realment per l'Ajuntament. Barcelona, per exemple, ja ha dit que apoyarà les botigues històriques. Imagino que vosaltres també demaneu una mica que l'Ajuntament també apoyi, no? Potser no tan històriques, però també és un comerç important. A el que és el comerç local. Cada vegada hi ha menys, no ens enganyem. Vull dir, hi ha menys
comerç local. Si et dones una volta per lo que és l'eix comercial, que dic jo, des del monestir fins a la plaça de l'estació, et dones compte que cada dos per tres o estan tancant botigues o estan venint botigues de franquícies o inclús pues, multinacionals. Vull dir que s'està perdent, el comerç local s'està perdent. Anem a canviar de tema. Jaume, anem per tu, perquè anem a parlar dels plens municipals. Però què hi passen els plens de Sant Cugat? Bé, aviam, d'entrada vull dir, tenint present una cosa, un ple municipal pot arribar a més de 5 hores. 5 hores. Jo, per parlar-ho, agafaré un cas pràctic, que és el ple que va passar, el ple del mes de febrer passat. Sí. Es van tractar 27 punts i va durar 5 hores. I nosaltres creiem que els plens tenen que ser molt més àgils. Teniu present una cosa, un partit quan presenta una moció la té que presentar 15 dies abans del ple. Després hi ha comissions informatives, després hi ha la reunió de portaveus, la junta de portaveus. Hi ha temps suficient perquè s'arribin a acords. I ara em referiré al tema de la discussió que va haver-hi, una moció que no, em sembla que va ser el PSC que la va presentar sobre el problema que tenim els bombers de bombers a Sant Cugat, Rubí i Castellbisbal. D'acord? Vull dir, jo estava en aquest ple i vaig passar vergonya. Vergonya política. Vull dir, el que no pot ser és que aquest ple, després de totes aquestes etapes que s'arriba fins a arribar a una moció, amb un tema tan cabdal per Sant Cugat, gravíssim, que és problema de manca de bombers, sí. I a més, més aviat vam parlar, abans vam parlar sí. de les ambulàncies, va ser, com t'ho diria, una olla de cols. Vull dir, es van discutir la moció, després resulta que tres partits portaven bateries d'al·legacions que no havien sigut capaços de consensuar-les a la Junta de Portaveus i aquest punt va durar quasi mitja hora. El secretari general tampoc va aclarir per quin ordre es tenien que votar les al·legacions, perquè saps que si hi ha al·legacions primer es tenen que votar les al·legacions, i fins que la Mercè Conesa en un moment determinat va dir, bueno, prou, es pren aquesta decisió i es vota així. Això és el que no pot ser, vull dir, no podem tindre 5 hores de ple i la incapacitat dels partits polítics, equip de govern i moltes vegades també l'oposició, d'arribar a un consens a un tema tan important com és temes capdals per Sant Cugat com pot ser dels bombers. Independentment d'això, quines altres coses nosaltres veiem? Aviam, el que és injust és que la primera mitja hora, que és el temps dedicat a que els veïns puguin presentar les seves queixes o els seus suggeriments, això no quedi registrat ni a l'acta escrita ni de veu. Amb la qual cosa, allà es parla, es fan promeses, no se sap què passa. També hem demanat moltes vegades és que les mocions aprovades, sobretot les institucionals, és un compromís dels partits cap a la ciutadania. No hi ha cap control de quan se fa, si es compleix o no, etc. Per tant, això, perdoneu, per mi és una estafa democràtica. Vosaltres ja heu demanat en diverses ocasions, sí, però, sí. Deies, però a part demaneu que es faci un informe públic cada 6 mesos, cada 6 no, d'aquestes mocions. Exacte. Actualment no hi ha cap informe. No hi ha cap informe, vull dir, a més, vull dir, és algo elemental. Però és que a més, després, quan s'acaba el ple, durant mitja hora o tres quarts d'hora més, al final, hi ha discussions i preguntes entre el partit de l'oposició i l'equip de govern. Jo segueixo dient, si teniu comissions informatives, una o dos cada mes, més la Junta de Portaveus, no tingueu allà la gent de 5 a 6 hores per les seves discussions. El que jo em refereixo és que un ple municipal tindria que durar 2 o 3 hores. Agilitzar, perquè això que produeix al final, que la gent es cansi i marxa. Molts plens, quan s'acaben, trobarà gent del públic, que no sigui mitjans de comunicació o algun membre d'alguna associació, 3 o 4 persones i només. Vull dir, però sobretot això, ahir poso com a exemple aquesta moció del tema dels bombers. Perquè també demaneu sancionar tots aquells partits que abandonen el ple municipal. Crec que en l'últim ple el Partit Popular va abandonar en un moment de la moció. Bé, el Partit Popular ja ens té acostumat, no?, abandonar quan no li interessa o quan va en contra dels seus interessos, però jo crec que els 4 regidors del PP que van abandonar perquè la moció que es discutia no els agradava marxessin del ple és una falta de respecte, a part d'una falta d'educació cap a la ciutadania i cap als seus companys de govern. Per tant, crec que tindria que haver-hi algun tipus de sanció. Fins a curt i res. No sé si... Perquè, Jaume, com tu dius, els plens la gent es pensa que són avorrits, no? Són molt llargs. No, es pensa, estan convençuts. Però
es muy importante. Es muy importante. Porque decideixen muchas cosas que nos afectan a los santcugatencs, ¿no? Sí, sí, sí. Y a veces, sobre todo, no el tema de las mociones, sino después los temas ya más temáticos, de territorio, de economía, es tracten temas muy importantes que tampoco es que surtin gaire reflexats. Vull dir, sí que el que té interés, al cap de 20, 25 días, pot entrar a la web y buscar-se los 400 fulls de l'acte del ple allò que li interessa. Però hi ha temes que per mi són cabdals, i més endavant parlarem del tema de la nova aparició de la taxa de clavegueram, que va desaparèixer per incloure-la dins de l'IBI i que ha aparegut misteriosament aquest any, perquè la ciutadania no ho sap. Sí que ho sap, perquè quan rep el rebut de l'aigua se'l troba incrementat d'una forma bastant important. I si algú vol saber les resolucions, com tu deies, que no hi ha cap informe que indiqui com està l'estat de les mocions, no, si algun no. ciutadà vol saber no, això... No, enlloc. Això, nosaltres vam presentar una moció, és curiós això, una moció per saber com estaven les mocions. És una cosa curiosa, ens la van tirar enrere per la majoria absoluta de Convergència i Unió. Això és com si tu vas a una feina, el teu jefe t'encarrega feina, si ningú fa aquest control. Bueno, escolti, són uns senyors escollits per una ciutadania que a sobre estem pagant el seu sou i que resulta que després una moció, això sí, tothom després quan arriba la campanya electoral, hem treballat molt, han fet 17 mocions, vale. Però quantes s'han complert? Això mai ho veuràs. Doncs... I aquesta és la història. Doncs Ferran, Jaume, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Al contrari, gràcies a tu. Al contrari, a vosaltres per invitar-nos. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies.